que la tardor ha arribat al teu petit hort, que heu fet amb en Tolo Gallà, però és que també ha arribat al món de l'estilisme, perquè l'estilista Lorena Fernández ens té preparat tot el que es durà aquesta tardor i sembla que passa per botes i botins, Lorena, no és així? És així, molt llevant les sandàlies i mos posant ja les tendències que durem en els peus. Avui vos he dit, mira, has dit, t'he muntat una mini boutique de calçat que durem en guany. Per exemple, doncs no sé, si vols que comenci, mira, començaré per unes aquí que poden dur cada dia a l'oficina, bé, les veus aquí, amb el taló ample. Veus aquest tipus de taló? Aquest tipus de taló se diu chunky heel, que vol dir que és un tipus de taló ample, que recorda també a les ximeneies dels vaixells. Sí. Si posessis així, seria com una ximeneia. Doncs aquest tipus de tacó... Clar, els dissenyadors s'han donat compte que les dones molt han cansat d'anar en tacó de guia perquè cansa, i aquest tipus de tacó que ja té... Té un parell de dits, però és molt més còmode. Clar, es veu que aquí es valora la comoditat, no?, sobretot. Exactament. Però sí que és vera que, per exemple, podem xerrar també d'aquest tipus de botes, les veus aquí, que ja són com a més urbanes, no?, més de cada dia. Doncs aquesta m'agrada molt perquè aquí hi ha dues tendències amb una. Una d'elles és, veus aquest tipus de dibuix que fa aquí, que l'hem vist? Això és un tipus de calçat que se diu calçat Oxford, realment, perquè és el que se va posar de moda a la Universitat d'Oxford, al segle XVII. No ho oblidem, supos que per la part de davant, no?, amb aquest teixidat. Sí, però és que realment aquest tipus de dibuixet amb foradets ve de lo que duia la gent que feia feina en el camp. Perquè això se deia en brogues, que lo que feien és que tenien forats perquè s'aigua entràs i sortís. Clar, perquè si tu te'n vas en el camp i te poses unes botes, has de poder transpirar perquè no tenir fons. Imagina't com ha derivat el món de la moda. Però aquesta també m'agrada molt pel tipus de sola. Veus aquest tipus de sola que tenim aquí, que és així com a dentada? Doncs aquest tipus de sola se diu creeper. Creeper perquè era el que empleaven els soldats a la Segona Guerra Mundial, perquè l'asfalt en l'estiu feia molta calor i van amb les soles d'auto, les reciclaven i se feien botins. Què t'apareix? Increïble. I supercòmode. Sempre en Lorena trata de cercar en el temps d'on ve aquest origen, tot ve d'un lloc determinat. A mi m'han encantat, a veure, ara que tu deies aquest tipus de tacó, sobretot aquestes. I sobretot el nom. El nom en concret. Sí, aquest té, jo crec que d'aquí de la taula és com el més romàntic, perquè això realment se diuen Mary Janes, que són el que sempre hem dit com a merceditas. O sigui, és com una evolució de la sabata de ballarina, perquè també tindria la pulsera aquí en el turmell, que les merceditas també la poden dur aquí davant, i és un tipus de sabata que mai passa de moda. Inclús aquesta l'han feta amb el tacó, que és com una... És una versió com a més adulta de la sabata de nina, de les nines petites, no? I jo crec que és un tipus de calçat molt còmode. Un tacó que abans, anys enrere, seria retro. No és així, Lorena? És a dir, abans aquest tacó era antic i ara està totalment de moda. Totalment de moda. Bueno, sí, darrerament ho xerren les meves amigues que per dir que no poden tirar res del nostre armari. Sí, i és així. Tot torna, com per exemple, que, espera, deixa això aquí, n'agafaré una altra, aquestes d'aquí vermelles... Això me recorda a mi mínim anys 60, com a poc, no? Anys 60, totalment. Bueno, ara el que torna és l'estètica mod. L'estètica mod era el que duien, posat aquesta tendència musical en els anys 60, a Londres, aquest tipus de sabata que és tota del mateix color i que té un punt un poc retrofuturista, amb aquestes formes arrodonides, punta se torna com a redona, ho veus? Amb una costura central, que això és molt... No oblidis aquest detall, no? Era que deies futurista, la part interior del taló, que no sé si la càmera ho pot agafar. Sí, veus? Aquí? Sí, aquí es veu perfectament com a la mirall, no? Vos volia xerrar també de que els tacons tenen aquests detalls metàl·lics, com per exemple, espera que no, va baix, aquí. Aquí tenim també una sabata bicolor, ho veus? També amb el tacó, que fa joc amb el detall que tenim aquí amb aquests plecos. Hem entès que tornen aquest tipus de tacons, no tan retro, per dir-li així, perquè és veritat, tenen tacons que recordem de temps enrere, però les botes i els botins seran els clàssics durant aquest hivern, tardor. Anem a veure un grapat de possibilitats, Lorena. Espera, seguim per aquí, perquè, bueno, ara quan anem en el món un poc equestre, militar... Canya alta, no, altíssima, altíssima, perquè això arriba pràcticament per damunt del genoll.
és que arriba per damunt del genoll. De fet, se diuen, això és un tipus de bota over the knee, que vol dir per damunt del genoll. S'inventen aquestes paraules, però realment és que és un tipus de bota que s'empleava també, va dir que aquesta du tacó, però per muntar cavall. Molt important, val, Lorena, que això és un clàssic i segur que les persones tenen moltes dubtes. Amb què ho combines? Com te la poses? Calces, calçons, falda no, falda sí? Això s'ha de dur en calçons. En calçons, molt estrès, que s'hagi de... O sigui, realment, el teu element principal, quan dus una cosa com aquestes, ha de ser la teva part central del look. I t'has de posar un calçó, un pitillo, diríem. Fora faldes. És que l'alema de la falda és que si te pega la mateixa línia que això, com te poses? Te poses cap amunt, cap avall, com que se produeix allà una petita crisi. Jo m'ho posaria amb un calçó en pitillo per en sons texans, per exemple, o un calçó negre. Però en tot cas que sigui estret i si no, si tipo leggings, com aquell que diu. Totalment. Més exemples. No sé, m'ha cridat l'atenció. Bé, aquestes, que també és un referent clàssic. Sí, és clàssic, però fixa't en el color. Aquest és un color que és com un color, ja diria, com a lavanda, no? Aquest color que... Pareix que abans feia com a por, dur en hivern, aquest tipus de color, ai, se m'embrutarà... Doncs no, hem de perdre la por. Fixeu-vos quins colors més originals tenim en guany, que ja no és només o negre o marron, sinó que, mira, tenim vermell, tenim rosa, aquestes de color lavanda, aquestes de color gris... Hem de perdre un poc aquest por i, sobretot, torna, ho veus, el que vos explicava abans, del tipus de tacó així ample. Torna el negre també, tu has dit altres colors, però, per exemple, el negre sempre està de moda, no? Aquest té un punt com a anglès, no? Recorda aquelles etiquetes, no? Totalment, això és un punt totalment militar. Bueno, inclús aquí dirien nàutic, perquè aquest botó sí que tenen com aquesta parida dels almirants, no? Aquest tipus de bota que realment sí que es veu que ve del món militar, perquè són molt parescudes, això realment avui pareix un poc snob de la terminologia. Perquè ho diràs en anglès. Aquesta punta se diu winkle picker, perquè amb això s'empleava per pegar coses en el cavall. O sigui, fixeu-vos aquest tipus de punta. Llavors... Aquestes còmodes és per persones que estiguin ben acostumades a dur tacó, eh? Bueno, i a part que això no t'ho posaràs per anar, ja que sé, per amunt i avall, sinó que t'ho posaràs per una ocasió especial o per ser també el punt divertit del teu look, per exemple. I ens quedaria per comentar aquestes, que seria com un verd... Mira, aquestes... Entre verd i gris, no? Aquestes, si vos fixeu... Si fes memòria, aquest tipus de sabata estem cansats de veure-les en el món de la pintura. Això, segurament, si penseu en els reis de França, duien aquest tacó. Per què? Perquè això era el tipus de tacó que començaven a dur els homes. Evidentment, no tan recte, molt més petit, com a més corbat, però sí que la reminiscència francesa... I fixa't que aquesta reminiscència la té també davant, no? Tota la part davant pot recordar un quadre perfectament. Perfectament, del Rei Sol, per exemple. Aquest tipus de sabata té una reminiscència molt històrica i tot això ara torna. Què te pareix? Mira, jo el que faré serà una cosa. Mentre estic decidint per quines triï, quines no i quines formaran part del meu armari de tardor, hivern, sí, sens dubte, les Mary Jane, perquè això n'hem de tenir sempre tot a l'armari. Sí, és un clàssic i els clàssics mai moren. Bé, mentre pensam, Lorena, moltíssimes gràcies una vegada més. A vosaltres.